Bueno, hem de parlar una miqueta de la Verge de Canoli, que com tothom sap és la nostra patrona aquí a Sant Julià, i des de petits tenim molta afició d'anar al dia de l'aplec i molt de respecte. I bé, allò semblava, vull dir, una festa, vull dir, molt gran, i tothom l'esperàvem, vull dir, per anar amb les famílies, i bé, passar tot el dia allà, després de la missa, i fèiem el dinar, i molta emoció, tot. Després de grans, vull dir, ja esclar, llavors ja vam deixar d'anar amb els pares, ja teníem la nostra pròpia família, llavors també portàvem els petits i els hi anem acostumant, com ens havien fet a nosaltres d'anar-hi, una festa molt bonica, i amb els anys s'ha anat... I ho espero, vull dir, sempre, encara ara, ho espero amb una afició, vull dir, d'aquell dia que si no hi puc anar, ara ja no vaig amb tants, vaig amb amigues perquè la família ja es dispersa i tothom fa la seva, però encara a mi m'agrada anar-hi i sempre ser el dia de l'aplec allà dalt, per la missa i tot, i bueno, això, com sempre.